creada amb esperit il·lustrat, l'esperit del coneixement, l'esperit del saber, de les llibertats. Però amb tots aquests esdeveniments fou difícil poder dur-los a terme. Estan gairebé despullats de la nostra identitat, del nostre fet diferencial, pocs recordant que foren pensats i construïts per grans homes de Barcelona. En aquests uns anys hem recuperat gran part del nostre centre històric i hem aconseguit ser declarats com a bé cultural d'interès nacional pel govern de la Generalitat del nostre centre històric. Calia mostrar i ensenyar dins d'aquest context universal qui érem, qui som i sobretot què volem ser des de la vessant cultural. I vam fer un museu amb la intenció de convertir-lo en una plataforma de coneixement, tant pels homes seients com pels que ens visiten. Avui, 24 de novembre, és per al museu un dia especial i són diversos els motius que el fan especial, o si més no, diferent. Aquests són la cloenda de l'exposició a càrrec del tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, el senyor Jaume Siurana. La presència de tots vosaltres que ens doneu dia a dia el coratge necessari per a continuar treballant. I el fet de posar punt i final a una exposició que ha tingut una bona acollida per part dels vilatans i vilatanes d'Almacelles i per tots aquells que s'han atansat a conèixer el món del gravat, els seus orígens, les seves tècniques, la tasca dels gravadors del passat i l'evolució de les ciutats a través de l'estampa. I és que avui podem dir que hauran estat unes 700 les persones, entre grans i petits, que hauran gaudit de l'exposició. En dies com avui, un sentiment de tristesa sempre ens acompanya perquè es posa fi a tot un projecte, del qual el visitant en sol conèixer l'última fase. Però aquest va acompanyat sempre també d'un sentiment d'alegria, donat que ja s'està elaborant el que serà un de nou. En aquest cas, una exposició dedicada a la Mancomunitat. Doncs aquest any hem celebrat el centenari i a casa nostra tenim una altra raó de pes en el marc d'aquesta celebració, perquè la seu del museu és aquest magnífic edifici del Col·legi Pitàfres, construït el 1909 per un grup de pares i mares i el Liceu Escolar de Lleida. Tercera reflexió. Jo crec que aquí a Almacelles esteu fent una feina enorme de posar en valor una cosa que hi ha pocs municipis que tinc, no? Que és el, sigueu declarats bé cultural d'interès nacional. Perquè ens situem, bé cultural d'interès nacional és el mateix reconeixement que té el monestir de Poblet o el castell de Montjuïc. Ho dic perquè moltes vegades, diguem-ne, els mateixos, diguem-ne, que cada dia caminem pels mateixos carrers, no? Ens costa agafar el focus, no ens passa a Barcelona, estic segur que deu passar a Almacelles, costa agafar el focus i veure realment la importància i el potencial que això té. Per tant, diguem-ne, aquesta recuperació de posar en valor allò que la història ens ha portat fins avui em sembla que també és molt, molt important i també us ho vull reconèixer. Jo crec que han d'estar molt orgullosos d'aquesta exposició que vaig, jo ara l'he vist ràpida, intentaré ara veure més, perquè 700 persones en una població de 7.000 habitants, no? Que anem a dir l'alcalde que tenim, és com si a Barcelona hi féssim exposicions en les quals hi passessin 160.000 persones. Jo us hi asseguro que a Barcelona no fem exposicions malauradament que passin 160.000 persones, 170, 80, 90.000, però 160.000 persones, que seria un 10% de la població barcelonina, no és. I té molt mèrit, i això també els vull reconèixer, i vull agrair especialment, els vull felicitar especialment, té molt mèrit, diguem-ne, fer una exposició del nivell de moltíssima qualitat com aquesta i sobretot que sigui una exposició viscuda. Viscuda vull dir que el que ha dit la directora és que hem passat tant adults com escoles, no? Em sembla que aquesta és la clau perquè tots plegats sabíem posar les generacions que venen, la nostra generació, però també les generacions que venen el valor del patrimoni, el valor de la cultura com un dels valors centrals de les nostres escoles. Res més, moltes gràcies, moltes felicitats a l'alcalde, moltes felicitats senyora directora, no només per aquesta exposició, sinó per la ingent tasca de recuperació del patrimoni històric, arquitectònic, de la vila de Barcelona. Gràcies.